a la ciutat de la serp. Les onades descriuen els laments a la paret. No tinguis por. Només balla i viu i balla i veu el líquid espès de la saliva de la serp. Escolta com s'arrossega, com s'acosta, silenciosa. No vulguis fugir d'allò que et pertany, no matis la serp que dus a dins. El verí de l'assassí. No t'atreveixis a creure que és un somni, un malson. S'acosta la nit de la serp i tots un per un ens hem d'enfrontar amb la nostra pena a la ciutat de la serp.